una dona de blau, tota de blau. Tota de blau. Doncs que pugi, que pugi. Que pugi, que pugi. Amb la nena, sí. Sí, no? Pujar amb la nena. Jo, tant, sí, sí, jo crec que feia una bona parella de bany. Ah, vinga! Com es diu? Fora aplaudiment per la Paula! I la Sílvia, un fora aplaudiment per totes dues! Quedeu-vos aquí ja, perquè ara donarem els premis, podeu fer ja. Que dos, que pugin els altres guanyadors, va! Els altres guanyadors, sisplau, vagin pujant. Molt bé. Estem tots ja? Els guanyadors, pugeu, pugeu. Què és la teva filla? Dile que pugi també. Pugi, pugi. Ara recordarem una mica els noms d'altra vegada. Vinga. A veure, vinga, va. Ensenyeu al públic i feu unes fotos, d'acord? Aquí queda tot sense, oi?